Com a reptes queden uns quants, val? Entre ells, per exemple, el que són les barreres arquitectòniques, no? I queden moltes coses per fer, i conscienciació, no? A vegades ens trobem que hi ha rampes fetes però que la inclinació no és l'adequada i la cadira doncs, pot donar la volta. Altres coses que ens trobem, doncs, que potser hi ha una rampa feta però aparca el cotxe perquè no està senyalitzat. Igual la gent, ja no dic que sigui expressament, sinó per falta de conscienciació o perquè no ho sap, aparca quan troba que és arran de terra, en aquest sentit. També ens manca una mica d'entendre que les persones que van en cadira de rodes, o és igual, amb discapacitat física, poden fer, o haurien de fer, o tenen els mateixos drets d'anar a qualsevol espai o qualsevol activitat o associació que qualsevol altra. Ells l'únic que demanen és això, que em tractin exactament com et tracten a tu. És que no hi ha gaire més secret, o sigui, tracta'm exactament que igual de tu, que si vaig a una botiga, que em parlis a mi, que no li parlis al meu acompanyant. D'acord? Que si jo tinc un problema de parla en aquest sentit, que és el que tenim problemes a l'hora de comunicació, de dir-li no t'entenc i ho torno a repetir. Ens molesta més que ens facin veure que ens entenen i no ens entenen, perquè clar, se n'adonen, no? És difícil perquè no estem acostumats, però alhora és fàcil, perquè si la gent comencem a ensenyar des de petits que la discapacitat et pot venir i en un moment donat, això que tu t'estàs plantejant o que no se t'ha passat mai pel cap, arriba un moment en què tu pots estar en cadira de rodes o et pot sobrevenir alguna malaltia que et faci que et quedis en cadira de rodes, potser diríem, bueno, com volem tractar les persones? Exactament com a tu t'agradaria que et tractessin.